Sal Cubàs, amigues i amics. Em diuen Aretauni. La família dels meus pares és una important família aristòcrata edetana, que mitjançant el meu desposori en Sekel, un poderós guerrer, va reforçar els seus poders i les seues aliances. A casa meua, al cim de la muntanya, me dedico a organitzar a la família i els treballadors distribuint les tasques ordinàries. Recol·lecció de mel, conreu de productes agrícoles, recol·lecció al box, pasture del ramat, fillat de la lana i, personalment, teixir teles de vistosos colors per a confeccionar túniques. Les nostres teles són conegudes i apreciades per tota Edeta i més enllà. Fins i tot venen a mercadejar-les des de Kelin, una ciutat a dies de camí. Els deuses han premiat a Sekel i a mi en 4 fills forts i sants i 3 bones filles que permetran, en bones casoris, noves aliances i la fortament influència de la família. Ara, em queda trobar una bona núvia per al meu primogènit, Nauiva.